Bona vesprada, companys i companyes, amigues i amics. Gràcies de tot cor per haver rebentat este saló, per la quantitat de gent que s'ha quedat fora, el que demostra, Ximo, que al teu costat ne som molts i a més ne serem molts més. Gràcies per aquest calor i per aquesta força d'idees que avui haveu tingut. A mi em correspon avui en este ratet l'honor de presentar al company Ximo Puig. Són moltíssimes les coses que esta vesprada s'han dit de lo que som, de lo que somniem, d'allò que deguem fer. És molt difícil poder dir més coses, ni millor que lo que vosaltres ho haveu fet. Em quede amb la voluntat fèrrea de canviar el nostre destí i d'atorgar al poble valencià el dret a obrir una finestra a la llum. I per tant, breument, permetiu-me que presenti a Ximo en alguna xicoteta referència, en allò que per a mi és important. I vaig a parlar d'una actitud, d'un compromís i d'un valor. D'una actitud. Ara que no me sent, o sí, vos contaré que no fa molts dies, intentant preparar la campanya d'aquestes primàries, Ximo venia d'una reunió, per cert, amb el secretari general Conrado, el secretari general d'esta casa, a la que li agraïm una volta més la seva generositat prestant-nos este local. I en aquesta conversació sobre què deurien ser les primàries, com enfocar-les, teníem a un Ximo, segur que a vosaltres vos ha passat, quan una idea colpeja en el cap i no hi ha manera de traure-se-la. Parlàvem de primàries, però Ximo me va dir: Rosa, tenim que fer alguna cosa. En la nostra comunitat hi ha molta gent que no aplega a final de mes, però sobretot hi ha molts valencians que no saben com acabar el dia. Ese és el compromís, esa és l'actitud que jo vull del meu president de la Generalitat, en la empatia suficient. Un president preocupat i ocupat per la gent que no té de quasi res. I per això me crema tant la indolència d'un govern que viu amb una realitat paral·lela, que és impermeable al patiment dels valencians i de les valencianes i que ni tan sols es fiquen rojos quan dia sí i dia també ens intenten enganyar. Jo vull l'altra actitud. És de veres que un poc ausent de la campanya, però el cap em toca amb la gent. Un compromís. Jo parle el valencià, no perquè siga un defecte, com diu la consellera Català, sí, sinó perquè és la llengua que m'ensenyaren els meus pares. I sí, sóc una dona feminista, perquè sóc socialista, perquè no entenc que el socialisme si no és en una defensa radical de la igualtat de totes les persones i, per supost, la radical igualtat d'homes i de dones. I en esta lluita per la igualtat, Ximo és un gran aliat. Per això vull almenys destacar aquest compromís. Front als que ahir en futur exhibien a les dones com a objectes de reclam, Ximo té una enorme confiança en el talent de les dones valencianes, en la seva capacitat, perquè el futur que volem no se pot escriure sense elles. I front a un president que ens avergonya quan renuncia a defensar la llibertat de les dones, vaya papelón que dia Rosa Solves, quan no s'avergonya de no defensar la llibertat de les dones per a col·locar-se en bona posició davant de Rajoy, Ximo no dubta ni un segon per a defensar el dret a decidir de les dones. És molt dur i no podem ni deguem tornar ni permetre que allò que avui són els nostres drets d'ací poc se convertisquen
en Delix. I sa defensa, Ximo, d'aquest compromís per la igualtat, te la vull agrair en nom de tots els socialistes, però si em permeteu, te la vull agrair especialment per les dones d'este partit. I un valor, el valor de l'esforç, el valor de la suma, perquè no es tracta de córrer sols, lliures d'equipatge i aplegar els primers. Se tracta de caminar junts, d'aplegar tots i totes i, sobretot, de fer-ho a temps.